El grup de suport a Raül Romeva i l'ANC de Caldes de Montbui es van reunir ahir per seguir la declaració de qui va ser veí de Caldes durant 14 anys. Amb samarretes de suport a Romeva i als presos polítics, una desena de persones es van trobar al bar Canaletes per seguir la declaració de Romeva, a qui van veure molt serè i contundent davant el tribunal. Bé, el Raül, de la mateixa manera que en Turull, l'he vist molt, molt sencer, molt ferm, molt convençut de les seves idees, com sempre, molt contundent amb les declaracions, vull dir, sense dubtar gens ni mica. En tot cas, ha fet una exposició molt clara del seu comportament personal, del que va fer dins de les funcions del seu càrrec, però també de les seves creences com a persona. A partir d'aquí, l'ANC i el grup de suport a Romeva faran costat i seguiran les indicacions de l'ANC per seguir donant suport als presos polítics jutjats al Suprem. Una de les properes accions serà secundar la vaga d'aquest dijous. Bé, nosaltres, com totes les altres seccions de l'ANC, el que farem és donar suport constant i tots els dies que hi hagi mobilitzacions en el conjunt de les accions que es facin arreu de Catalunya. I per tant, doncs ara tenim la vaga del dia 21, doncs sumarem a la vaga, fem campanya a favor de la vaga, qui no en vulgui fer doncs no en farà, però nosaltres ens assumem, junt amb les altres agrupacions, entitats, el grup de suport al RUR, bàsicament, és a dir, estarem fent campanya de suport als encausats, vull dir que no haurien de ser-hi mai. El grup de suport a Romeva es va crear fa més d'un any, quan l'exconseller va entrar a presó per primera vegada.